Són tants records els que jo em guardo de Piera, són tants moments de pau, de goig i amor. La joventut, la vida plena, les il·lusions, batecs del cor que recorda tants vells moments. És tot amor vers aquest poble de Piera, poble de pau, de noble gent, de noble gent. Són tants records els que jo em guardo de Piera, són tants moments de pau, de goig i amor. La joventut, la vida plena, les il·lusions, batecs del cor que recorda tants vells moments. És tot amor vers aquest poble de Piera, poble de pau, de noble gent, de noble gent. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, els somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent. Són tantes vivències de ma joventut que ja mai s'obliden, tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Són tantes vivències de ma joventut que ja mai s'obliden, tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent, la teva gent. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, els somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent. Són tantes vivències de ma joventut que ja mai s'obliden, tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Són tantes vivències de ma joventut que ja mai s'obliden, tants moments viscuts. Poble de Piera, poble acollidor, els records que em guardo són de pau i amor. Poble de Piera, guardo un vell record, les hores viscudes, els somnis d'amor. És la teva terra, un bressol d'argent, són els teus paratges, és la teva gent, la teva gent. Verge santa, estimada, princesa dels catalans, pujarem vostra muntanya, volem besar-vos les mans. Patrona de Catalunya, nostra fe ens guiarà fins al cim de l'amor.
Montserrat, de Montserrat. Verge santa estimada, princesa dels catalans, pujarem vostra muntanya, volem besar-vos les mans. Patrona de Catalunya, nostra fe ens guiarà fins al cim de la muntanya, muntanya Montserrat, de Montserrat. Tot és llum, tot és vida, tot és goig al vostre entorn. Demanem la vostra ajuda, demanem el vostre amor, els estels, la vostra pista, des de sempre encoronat. Són els àngels que baixaren per estar al vostre costat. Els estels, la vostra testa, des de sempre encoronat. Són els àngels que baixaren per estar al vostre costat, al vostre costat. Verge santa, llum eterna, que il·lumines nostres cors, acolliu-nos, mare nostra, amb el vostre immens amor. Tot és llum, tot és vida, tot és goig al vostre entorn. Demanem la vostra ajuda, demanem el vostre amor. Els estels, la vostra testa, des de sempre encoronat. Són els baixaren per estar al vostre costat. Els estels, la vostra testa, des de sempre encoronat. Són els àngels que baixaren per estar al vostre costat, al vostre costat. Molt bon vespre a tothom. Us donem la benvinguda un any més al Teatre Foment de la Vila de Piera per celebrar el comiat i proclamació dels representants del nostre poble. Agraïm l'assistència de tots vosaltres, tant si sou de prop o veniu de més lluny. Ens fa especial il·lusió que enguany siguem nosaltres els presentadors d'aquest acte, ja que sentim el comiatge molt a prop nostre. Però com sempre es diu, som una gran família i aquí encara falta molta gent. Així que procedim a presentar-los, però abans de tot, ens agradaria donar un record a l'àvia de l'Ares, que ens ha deixat aquesta matinada, així que us pregaríem un minut de silenci. Gràcies. Moltes gràcies. Comencem a rebre tota la família del Cubillatge. Des de la noia, Òdena, ens acompanya l'Arauet 2017, Izan Grado, la Cubilleta 2017, Núria Miquel, la Dama 2017, Maria Gasó, i l'Hereu 2017, Oriol Almirón. Els acompanya la delegada d'Òdena, Maria Àngels Prat. Des
de la comarca del Bages, de Castellbell i el Vilar, ens venen la Laura Sorroche, la Cubilla 2015, i la Mireia Sallés, la Dama 2015. Els acompanya Ferran Valdés, regidor de Cultura. Des de Manresa, l'Areu 2017, Adrià Herrero. La Cubilla 2017, Xènia Peirón. Els acompanya la delegada de Manresa, Maria Àngels Bonatxeo. I des de Navarcles ens acompanyen el Marc Grau, l'Areu 2017, i la Maria Arjona, la Pobilla 2017. Des de Navarc, la Pobilla 2017, Joana Bertran. La primera dama 2017, Emma Cos. Els acompanya el regidor de Navarc, Joan Bertran. I des del pont de Vilomara i Rocafort ens acompanyen la Gemma Delgado, Dama 2017, i l'Aitor Itzarde, Areu 2017. Ens acompanya Francesc Closa, regidor de Cultura. Des del Berguedà, Avià, Raquel Aran, Dama 2016, Nil Ballús, Padrí 2016, i Laia Malé, Ovilla 2016. I des de Porreig, l'Ignasi Rans, Padrí 2016, la Mar Ambrós, Dama 2016, el Josep Vilardell, Areu 2016, i l'Alba Selva, Pobilla 2016. Els acompanyen la Montserrat Comerma, delegada de Porreig. Des de la Valldan, Isaac Jiménez, Padrí 2017, Judit Isern, Dama 2017, i Marc Cano, Areu 2017. I ens anem a la comarca del Garraf, des de Cubelles, la Pobilla Clàudia Rodríguez. Des de Sitges, ens acompanya l'Areu 2016, Joan Rodríguez. I des de Vilanova i la Geltrú, Jan Lozano, Areu 2017, i Núria Poc, Cubilla 2017. Des de la comarca del Maresme, Pineda de Mar, el segon padrí 2017, Albert Alcigues, la segona dama 2017, Aina Coma, el primer padrí 2017, Oriol Montero, la primera dama 2017, Clara Garriga, i la Cubilla 2017, Andrea Neila. Des de Santa Susana, Núria Fluvià, Pobilla 2017. Des de la Vila de Tordera, Joan Figueres, l'Areu 2017. I viatgem cap a la comarca d'Osona per presentar el pomillatge de ceba. Bruno Aguilar, Areu 2017, surt acompanyat de David Sallós. Baixem ara fins la Ribera d'Ebre. Des de Rasquera, Marc Futxo, de Misela 2016, acompanyada de Josep Futxo. I ens n'anem a Ripoll, la capital del Ripollès, on ens acompanyen el Carles Buixader, Areu 2017, la Clàudia Navío, Pobilla 2017, acompanyats de Joana Planes, delegada de Ripoll, i el fadriner Marc Soriano. Des del Segrià, exactament des del Maselles, arriba Olga Contreras, primera dama d'honor 2016, acompanyada de Marc Hernández. I
des de Pardinyes, Ares Borràs, la Dameta 2016, acompanyada de Sandra Checa, secretària de Pardinyes. Des de la Selva, Breda, Joan Cuní, l'Arauet 2017. I des de Vidreres, la Laura Trias, Dama 2016. Des del Solsonès, Solsona, Marta Vila, la segona donzella d'honor 2016, i Maria Gilibets, la primera donzella d'honor 2016. I des de la comarca del Tarragonès, des dels Pallaresos, ens acompanyen Òscar Clotet, Areu 2017, i Guillem Roset, Fadrí 2017. Des de Tarragona, Clara Domènech, Dameta 2016, Lídia Domènech, Dama 2016, i Sofia Oliver, Pubilla 2016. I ara ens posem dempeus per rebre els comarcals. Des de l'Alt Empordà, primera dama 2016, de Peralada, Gemma Cros. I Areu 2016, des de Figueres, Oriol Sala. Des del Maresme, Artur Isla, de Santa Susana, segon fadrí 2017. Pau Feliu, de Calella, primer fadrí 2017. Jessica Foley, de Santa Susana, primera dama 2017. Pau Grèvol, de Pineda de Mar, Areu 2017. Cristina Gell, de Tornira, Pobilla 2017. I Ariadna Coll, segona dama 2017 de Calella. I des de la Catalunya Central ens acompanyen Eric Parcerisa, segon fadrí 2017 de la Vall d'An, Mireia Roca, segona dama 2017 de Gironella, Oriol Riba, primer fadrí 2017 de Gironella, Aina Pi, primera dama 2017 de la Vall d'An, i Laia Comerma, Pubilla 2017 des de Seba. Ens acompanya Sergi Mata, delegat de la Catalunya Central. De títol nacional rebem a Ferran Marçal dels Pallaresos, hereu de les comarques tarragonines 2016, acompanyat de Robert Monzonis, vicepresident del Foment de les Tradicions Catalanes. L'hora que tots estàvem esperant, però ara ve el Josep Pla, hereu de les comarques barcelonines 2016, des de la Vall d'An, que l'acompanya Josep Mata, vicepresident i tresorer de Foment de les Tradicions Catalanes. I ara trobem Adrià Malagón, l'hereu de Catalunya 2016, des de Parlada, acompanyat de Gil Vilarrassa Mas, president de Foment de les Tradicions Catalanes. Ara és l'hora de presentar els que venen des de Piera. Comencem per la Dameta 2016, Berta Lampreave, acompanyada de Sergi Lampreave. La Pobilleta 2016, Ares Vallabriga, acompanyada de la seva àvia, la Margarita Garrell. Entrada a l'Arauet 2016, Gerai Villa, però per qüestions familiars no ha pogut assistir avui. Oh,
2016, Elvira del Pozo, acompanyada per Maite Guzmán, regidora d'Esports. Entra Dina Messari, dama 2016, acompanyada de Neus Núñez, regidora de Joventut. Miquel del Pozo, hereu 2016, acompanyat de Teresa Baquer, delegada del Pobillatge de Piera. I per acabar, fa entrada la Pobilla 2016, Elena Gallego, acompanyada de Josep Llopart, l'alcalde de Piera. I ara, per acabar, un seguit de cares noves que són els candidats a ser els nous representants de la vila. Comencem per Leo Álvarez, que per qüestions familiars avui tampoc ha pogut ser aquí. El segueix Martina Cornellà, acompanyada del regidor de Cultura Josep Maria Rossell. Al final acompanya la seva mare. I el regidor. A continuació rebem la Laia Madrid, acompanyada de Jordi Madrid, regidor d'Urbanisme, i el seu pare. I ara ens acompanya l'Anna Mata, acompanyada d'Héctor Mata, el seu pare. A continuació, fa entrada Jordi Vallès, acompanyat de Sandra Bernat, regidora. Falta una coneguda per tots vosaltres, que està al de l'escenari, l'Elvira del Pozo. També se l'ha d'aplaudir. Bé, ara ja podeu seure. Bueno, fa molt de goig veure tota aquesta sala plena, i ara estic molt content perquè ja hi som tots. Aquí ja no hi falta ningú. Raquel. Heu vist la Raquel? Ah, guaita. Aviam, ja anem prou tard com perquè facis bromes, o sigui que hauríem de començar a presentar, eh? Prou llarg que es fa sempre. És l'acostum, Martí, és que pensava que encara era vigent. Això de no assimilar-ho, jo ja havia fet entrada. Però bueno, perdó, posem fil a l'agulla i demanem la presència a l'escenari del regidor de Cultura, Josep Maria Rossell Llibruna, que ens dirigirà unes paraules. Bona tarda a tothom. Per mi és un orgull dirigir-vos unes paraules de benvinguda en l'acte de proclamació de la Pobilla i l'Hereu de Piera 2017, que com sabeu cada any fem dins el marc de la nostra Festa Major. Dic que per mi és un orgull i sé que pel poble de Piera també ho és, perquè fa molts anys que donem suport al pobillatge i el defensem. No només a nivell local, ja ho veieu, sinó també a nivell comarcal. Fa uns mesos érem a la plaça de l'Església celebrant la proclamació dels representants de la Catalunya Central i també a nivell nacional, perquè gent que ha estat treballant en el pobillatge de Piera des de fa molt de temps també estan en el pobillatge nacional, en la Junta del Foment de les Tradicions Catalanes. Voldria agrair la seva feina desinteressada
i la feina que han fet aquests joves que tinc aquí darrere, que avui s'acomiaden i que han representat el poble de Piera amb orgull i convicció. També voldria agrair la presència avui del president del Foment de les Tradicions Catalanes i de més membres de la Junta, els representants del pubillatge d'arreu del país, regidors, delegats, pubilles, hereus, dames, fadrins, i a tots els pierencs que heu volgut acompanyar-nos aquí al Foment aquesta tarda. Com veieu, el pubillatge és molt important pel poble de Piera i els valors que representa el pubillatge són molt importants per la nostra societat. De motius us en podria donar molts, però els resumiré en dos. El primer és que estimem aquesta tradició i volem conservar-la. La valorem com una part essencial de la nostra història a la mateixa alçada que com poden ser les sardanes, els falcons, els gegants i altres elements de la cultura popular. Parlant de gegants, en algunes poblacions, com Molins de Rei, els seus gegants representen les figures de l'hereu i la pubilla. Nosaltres els tenim de carn i ossos. La història del nostre país, la manera com s'ha articulat el territori o com la nostra societat s'ha anat construint, tenen molt a veure amb això que representem avui. La pubilla i l'hereu és una figura jurídica del Codi Civil català i, si em permeteu, avui l'hem de defensar més que mai. El segon motiu són els valors que representa el pubillatge i que es veuen reflectits en tots i cada un dels joves que avui tenim a la platea i els que tenim aquí dalt a l'escenari. Si em permeteu dir-ho així, sou una joventut collonuda. Tots vosaltres sou gent implicada, treballadora, amb ganes de fer, d'estudiar, d'aprendre. Sou uns joves sans, amb expectatives i que us estimeu per sobre de tot el vostre poble i el vostre país. I ho demostreu donant hores de la vostra vida a entitats del vostre poble, a la vostra formació, a conèixer gent, a trepitjar territori i a descobrir i a impregnar-vos del vostre país. Jo sempre dic el mateix, tant de bo tots els joves de Piera, tots els joves del país, poguessin passar un any de pubillatge. Aquí us feu amics, alguns us feu parella, altres us feu socis, conformeu una teranyina de relacions i obriu la vostra ment i coneixeu realitats diferents a la vostra. Per tant, el pubillatge és important i l'hem de defensar i cuidar en primer lloc perquè conforma una part essencial de la nostra història i de com ens hem construït com a nació. I en segon lloc, perquè vosaltres, tots els que formeu part d'aquesta família, sou els que fareu gran aquest país, sou el futur d'aquesta nació. Moltes gràcies a tots per escoltar-me. Gaudiu d'aquesta festa i abans d'acabar només quatre consignes. Visca Piera, visca el pubillatge, visca tots vosaltres i tant de bo d'aquí un mes, visca Catalunya Lliure. I després d'aquestes paraules donem pas a la primera actuació musical d'aquesta vetllada. Presentem a la Julia Bueno, en Joan Casas i l'Aleix Colom, que ens interpretaran Si tanca els ulls, d'Obrim pas. Endavant. Gràcies a la Júlia, que és companya vostra, m'imagino, no? I us porto una cançó, si vols explicar la teva gent. Bueno, he escollit
una cançó d'Obrir un pas que potser alguns coneixeu, es diu Si tanque els ulls, i va una mica del que va el pubillatge, no? D'aquelles nits d'estiu que sempre, quan acaba un camí, sempre recordem. Olé, això es mereix un aplaudiment. Bueno, hem improvisat perquè a l'Aleix, un aplauso també pel jovent, i per l'Aleix, que s'ha d'invitar, que s'acompanya una mica de més anys. I improvisarem una miqueta, espero que us agradi molt i gràcies, Júlia, per haver-nos portat aquí davant d'aquesta bona gent. Som-hi. Aquelles nits d'estiu quan no teníem res, unes motxilles buides i uns bitllets de tren. Les festes d'un poble on vam arribar, un sopar a la fresca amb un got a la mà, els nervis a la panxa abans de començar. Les primeres cançons, les primeres emocions, unes guitarres velles, banderes als balcons, la innocència a la cara, els somnis als pulmons. Ballar entre la gent, llançar un crit al vent, saltar de l'escenari com a metges del cel, sentir-nos com un núvol sota un mar d'estels. Si tanques un amunt, potser ens aniríem bastant bé, segur! Vinga, Júlia, som-hi! Si algú se la sap, la pot ajudar, eh? El servei de la festa retrona en el cor, baixant amb més compassos pel carrer major, les vergones perdudes entre els carrerons. Amb els ulls suats davant de l'immortal, el sabor amb les teves mans ja vist cremant, de noves trencades entre quatre mans. Unes escales fosques d'un pis que ens van deixar, mirant per la finestra i veure despertar. Un rei que ens van deixar, un rei de tot el que he estimat i escolta com et corre per navegar l'alegria sentida, l'emoció compartida del demà que encara em ve guanyar. Si tanca els ulls, recordo tot el que he estimat i escolto amb el cor tornava a atacar l'alegria senzilla, l'emoció compartida del que encara em ve guanyar.
Moltíssimes gràcies per aquesta interpretació tan sentida. Una interpretació que no m'he vist mai en cap vídeo ni en cap una cançó, no, gairebé mai. L'escoltem aquí al Cubillatge. Ara donem pas a un dels moments més especials del vespre. Demanem la presència a Oriol Riba Castany, primer fadrí de la Catalunya Central, Mireia Roca Armengol, segona dama de la Catalunya Central, i també Josep Pla Casadesús, hereu de les comarques barcelonines 2016 i segon fadrí de Catalunya. El faristol és tot vostre. I et lleves, ressenyant amb la lluentor dels teus ulls un nou moment per viure. Condemnant quimeres que fan petites escletxes al cor, lluint la primavera amb vent de març al voltant. I et lleves, esquitxant aigües de somriure que omplen espais plens de fredor, tot desant la tardor al fons de l'armari. Perquè no vols barrejar estacions, que ara no toquen. Piarencs, piarenques, autoritats i membres del foment de les tradicions catalanes, Cubillatge, gent d'arreu, molt bona tarda a tothom. Avui ens trobem a Piera, municipi que ara fa un any només coneixíem per ser el poble del Toni Bou. Fa uns mesos, però, aquí mateix, ja van recórrer part dels seus carrers i entre nervis i emoció, Piera ja no era només un poble d'un campió del món de trial. I et lleves, i d'alguna manera Piera ara ja és casa nostra, i per això ens fa especial il·lusió parlar avui aquí. Doncs ja sigui pel castell, la diada del Sant Crist, o pel seu punt geogràfic, aquesta situació, perdó, poble, aquest poble s'ha fet estimar i s'emporta un trosset del nostre cor. I això és gràcies als representants que heu tingut aquest any. Poble a poble, sortida rere sortida, han donat a conèixer aquest indret tan bonic que tenim al peu de la noia. Amb ells hem gaudit, hem viatjat, hem rigut i plorat, però sobretot hem après. Hem après que, si volem, les distàncies es fan curtes. Que s'estimen el seu poble com si aquest fos únic. Que aquest està forjat de cultura i tradició. Que tenen geganters, falcons i diables. També restes d'un castell, que data del 1955, i el Castanyar de Roc. Per això, piarencs i piarenques, podeu estar molt orgullosos d'ells. Han portat el vostre poble arreu del territori. No han dubtat ni un moment en tirar endavant aquesta tradició tan nostra i en preservar-la i cuidar-la. Sí, això han fet, perquè estimen. S'estimen Catalunya i la seva gent, i això es nota. Es nota quan estan a l'altre punt del país i les ganes no falten. Després d'un llarg viatge, et trobes a qualsevol d'ells amb un somriure d'orella a orella que et fa sentir més a prop de casa que quan ets al poble veí. I això és el que busca el Cubillatge. Gent compromesa, gent amb empenta, gent com vosaltres. Estem segurs que cada un dels que som avui aquí està orgullós d'haver viscut moments amb vosaltres. Gràcies per fer de la nostra aventura del Cubillatge encara més enriquidora. Helena, Miquel, Dina i Elvira. Sempre tindreu les portes de la Perla ben obertes, perquè Gironella és casa nostra, però també és la vostra. I no ens oblidem dels petits. Pobilletes, arauets, dametes i fadrinets sou la base d'aquest engranatge i, sobretot, el futur d'aquest país. Estem segurs que algun dia tindreu unes aptituds magnífiques d'hereus i pobilles. Finalment, encoratjar tota la joventut que dubti a l'hora de presentar-se. Tranquils, que la família del Cubillatge us rebrà amb els braços ben oberts, perquè en aquest món no hi ha divorcios que valguin. Oi, Elvira? Milions de gràcies per tot, Piera. Acabeu de passar una molt bona festa major. Visca Piera. Visca la Catalunya Central. Visca el Cubillatge. I visca Catalunya. Bé, bona tarda a tothom, autoritats, membres del foment de les tradicions catalanes, piarencs, piarenques, Cubillatge, gent d'arreu, bona tarda a tothom. Primer, abans de començar, m'agradaria dir doncs, que em fa certa il·lusió avui parlar aquí al vostre poble, al poble de Piera, doncs, per diferents motius. I encara em fa més il·lusió parlar aquí, doncs, en aquest escenari, en aquest teatre, al vostre foment. Doncs perquè què millor que per expressar alguna cosa, algun sentiment, allò que algú vol que arribi i que es transmeti amb algú altre, doncs que un escenari i un públic que el pugui rebre, no?
Ja sent aquí a Piera, doncs, us faré referència a alguna cosa que és molt vostra, com les festes del Sant Crist d'aquí de Piera. I és que us explicaré una anècdota molt ràpid, i és que jo ara farà un any, doncs la proclamació passada, la comiat passat no vaig poder-hi ser, i també em va saber greu, però això ho vull lligar amb el vostre Sant Crist i amb casa meva, la meva terra, la Vall d'An. A la Vall d'An, doncs, com ja sabeu, tenim la Mare de Caral i li tenim tots molta devoció, com imagino que vosaltres teniu, doncs, el Sant Crist, no? I què vull dir amb això? Doncs que penso que cadascú, sent creient, sense ser creient, sense ser doncs, qualsevol cosa que pugui fer referència amb una Mare de Déu, amb un Sant Crist, amb el que sigui, doncs cadascú es mou pel que estima i pel que se sent seu, no? Per tant, per això celebreu aquesta festa, per tant, nosaltres per això celebrem també les festes que ens pertoquen. Per tant, vull fer referència a això, que ens movem tots amb el que estimem i, en part, avui, per això som aquí, som celebrant doncs, un acte de proclamació i de comiat doncs, dels representants del vostre poble, un acte de pobillatge. Fent referència al Sant Crist, doncs què va fer el Sant Crist? No us faré una missa d'aquí ni molt menys, però doncs ell, d'una manera així més, per dir-ho d'alguna manera, ell es va sacrificar doncs, per ell i per la seva gent, no? Això, fent una mica de referència, sembla que ens hem posat d'acord amb el regidor, però no. El pobillatge antigament sempre hem dit que ha vingut de les cases de pagès, de les famílies, tot d'herències familiars, doncs per mirar d'aconseguir el benefici, el millor benefici per la família, lligant hereus, pobilles, per tal d'adquirir la riquesa per la família. Però ara què és el pobillatge, no? Què som i què fem? Clar, per què estem aquí sentats? No? O sigui, per dir, donar la benvinguda amb els nous representants i acomiadar els que han sigut durant un any els representants del poble, però per què, no? O sigui, aquí jo vull arribar una mica i és on fa similitud amb el que us comentava de les festes doncs que ens estimem i que per això les celebrem i ens sentim nostres, no? Penso que tot hereu i tota pobilla, dama, fadrí, grabats i pobilletes, doncs cadascú que porta un tret distintiu, en aquest cas bandes i faixes, doncs es sacrifica i s'entrega per allò que estima, perquè si no ja no seríem aquí, no? Per altra banda, ara, sacrificant-nos amb tot això que us dic, ens arriba una data molt important, doncs, amb el Nacional. Referent a això, doncs, ens sacrifiquem i fem tot això per alguna cosa. Jo us vull encoratjar, diguéssim, d'alguna manera, a fer allò que vosaltres vulgueu, no? I que puguem tenir l'oportunitat tots doncs, de participar doncs, d'aquesta festa i participar sobretot d'una cosa que us estimeu, perquè si no ja seríeu aquí, no? I poder hi ha una faixa blava, una faixa verda, una banda blanca, una banda del que sigui, no? Però el que sí que sempre he tingut molt clar és que tots som iguals, perquè tots ens movem pel mateix i tots significem el mateix. Si abans significava un benefici per la família, doncs ara significa un moviment d'un col·lectiu popular per defensar allò que estima i allò que se sent seu, no? No podem deixar perdre tot allò que ens mou, com pot ser una festa, una cultura popular, podria ser allò que qualsevol s'estima de nosaltres, o en aquest cas, doncs, el pobillatge, perquè si no, ja us he dit que no seríem aquí, no? Perquè tot nosaltres el que fem és representar, a part dels nostres pobles, representar la seva cultura, representar la seva tradició i, sobretot, també ens representem a nosaltres mateixos. Sí? Per acabar ja, dir-vos que no us descuideu mai de regalar una abraçada perquè us farà un xic més feliços cada cop que en regaleu una. Visca el pobillatge, visca la Catalunya Central i visca Catalunya. Yeah.
doncs ja com a nacional re, voldria fer-vos un petit esment que estem fent molt spam, som molt pesats, però tenim molt poques confirmacions. Per tant, doncs que us animem a que fem confirmacions pel nacional i que, sí, a part de tot el nacional, doncs que forma des de divendres fins a diumenge, l'informal, forma tot, doncs per tant que després del discurs que us he fet us animo a que feu les confirmacions. Gràcies. Moltes gràcies. Després d'haver compartit aquests sentiments en paraules, donarem pas al vídeo formal que recull les experiències viscudes durant tot aquest any. Porta'm més enllà de les paraules. Fem de l'enyorança un raig de llum. Porta'm més enllà del que esperàvem. Fem de la tristesa un lloc més just. Porta'm més enllà del món. Farem que el temps s'aturi més enllà del món. Allà al camp d'oliveres vaig besar-te i de sobte el temps sembla aturar-se. M'aparegué entre els dubtes la certesa que mai oblidaria aquell somriure tímid i sincer. I és tan bonic que surti el sol, però aquest matí ens porta el dol, perquè els avions no esperen els capritxos dels amants, així com tu, així com jo. La nit se'ns havia quedat tan curta com ofegada en copa de ginebra, a vora de la llum d'aquella humana. Vaig saber que sempre me recordaria amb enyorança aquest moment. I és tan bonic que surti el sol, però aquest matí ens porta el dol, perquè els avions no esperen els capritxos dels amants, així com tu, així com jo. I és tan bonic. Sento repicar les campanes al compàs del so dels coets que van petant. Los carrers del poble s'engalanen, l'aire que es respira és lo d'una festa gran.
Segre fins al Cap de Creus. L'ànima catalana és al carrer, amb el poble. Viu en les tradicions, en la música, en la gent, en la festa. Cultura popular, cultura viva. Miro, em mires, t'abraço, m'eclipses, desfets en un somriure. Busquem alguna raó per perdre de vista el món. M'apropo, t'apropes, respiro, m'envoltes, sentim que el temps és nostre. I no vull pensar que hauré de marxar. Per què deixar-te enrere? Per què tornar-te a perdre? Del meu cotxe es veu el cel tan net, la mar en calma, milers d'apartaments a vora platja que creixen com bolets. Tornem a casa, estem un poc cansats, a nit tocarem una hora criminal, però quin públic ens van tractar genial. Seguirem cantant ben fort fins que ja no ens quede veu. Cantarem amb més... Fa dos anys vaig començar a anar dia rere dia a Barcelona per estudiar a la universitat. La gent em diu constantment, per què no et quedes a Barcelona entre setmana? Has d'agafar el tren molt d'hora i t'hi passes massa hores. Però jo no canviaria mai el so del cant de les orenetes a la primavera pel so d'una ambulància. No canviaria mai la quietud del meu estimat nucli antic per la tremolor del pas del metro. Estimo aquest poble i agraeixo poder veure cada dia els seus carrers, encara que sigui de matinada anant a agafar el tren o al vespre amb la fatiga d'un dia dur a l'esquena. Diuen que els poblets tenen por de sentir-se sols, tenen por de ser massa grans, tant se val, és així com m'agrada a mi. I aquest poble està emmarcat dins un denominador comú que tots nosaltres tenim. Catalunya. Poques coses em fan sentir més orgullosa que el fet de dir que sóc de Catalunya, aquest país petit que sempre cap dintre del cor si la vida ens porta lluny d'aquí. M'omple d'orgull veure com responem a un lliure cada visc a Catalunya, però encara m'omple més d'orgull veure com tant joves com grans cuidem i volem cuidar les tradicions d'aquest país. Perquè aquest no seria el que és sense les seves tradicions, la seva cultura i la seva llengua.
però encara ho seria menys sense tota la seva gent. I la seva gent som nosaltres, Covillatge. Són els pagesos que van al camp a pie de les terres catalanes. Són els mestres i professors que dia rere dia fan créixer els nens i adolescents amb uns valors. Són tots i cadascun dels treballadors que contribueixen a fer que això funcioni. Són tots i cadascun dels catalans i catalanes que s'estimen la seva terra pel que és i pel que els fa ser. Que passaran els anys i vindrà l'adeu, com així ha de ser. I em pregunto si trobaré un gest correcte i sabré acostumar-me a la teva absència. Però tot això serà una altra història. Ara vull agrair-te tant temps que fa que t'estimo. Visca el Covillatge, visca la Catalunya Central, visca la noia, visca Piero i visca Catalunya. Després posa'm aquesta cançó a mi també. En fi. La vida és una història. Una història formada per moltes històries. Deixeu-me dir que el Covillatge és un granet de sorra de la meva història. Que el Covillatge és una història de la meva història. Autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, pierencs, pierenques, hereus, pobilles, fadrins, dames, heroets, pobilletes, padrinets, dametes, i encara que solen ser oblidats, però allà estan, i no menys importants, donzelles i cavallers, benvinguts a Piera. M'he rumiat molt com enfocar aquest discurs, i cal dir que l'he fet, i el diré amb el cor, amb el que sento amb tot el que he viscut aquest darrer any. Somriures, tensions, nervis, plors, descobrir, viatjar, ballar, veure, descansar, desconnectar, gaudir, mirades, enamorar-se, abraçades, cops de mà, petons... Sempre he dit que el Covillatge és una família, però després d'un any puc dir que el Covillatge és vida. El Covillatge és vida com el dia següent de ser proclamat, sense conèixer ningú, em van portar en cotxe a un poble que desconeixia completament. I allà estaven sobre l'escenari, un grup de joves que, com jo, sortien proclamats. Però que entre ells sortia com a hereu d'honor un jove de 18 anys amb síndrome de Down i en aquests anys, en aquest any, els seus companys i el Covillatge l'hem cuidat com si fos un germà més de la família. Per això només tinc paraules d'agraïments als companys de Vidreres, el Josep mateix, i als seus pares, la Paqui i el Josep, per confiar en tots nosaltres. Gràcies, Vidreres. En fi, el Covillatge és vida, com gaudir d'una cercavila nocturna pels petits i acollidors carrers de Sitges, córrer sota una pluja tropical per Calella i reunir-nos a una capella i que per no fer soroll tothom havia d'aplaudir en idioma dels sordmuts. El Covillatge és divertir-se en un sopar de gala nacional amb uns padrinassos de Navàs, pelar-se de fred en ple hivern a Porreig o desconnectar en les escalinates de l'església de Llançà mentre veus un il·lusionant i colorit correfoc. Però també podria parlar de les fantàstiques danses populars que ens van mostrar el Teatre Municipal de Navarcles, visitar la bonica ciutat de Ripoll o el petit i tranquil poble de Breda. I així podria seguir amb tots els llocs on he anat gràcies al Covillatge, perquè, repeteixo, el Covillatge és vida. Un altre tema que volia parlar aquest discurs és sobre el meu país, Catalunya, un país que si no fos pel Covillatge estaria ignorant moltes de les fantàstiques coses que tenim. Malauradament, fa dues setmanes vam patir un cop molt dur a la nostra capital i a la nostra societat, però aquesta última, és a dir, nosaltres, vàrem demostrar qui som, que després d'uns terribles actes ens vàrem aixecar, ajudar, col·laborar i recuperar-nos poc a poc de la caiguda. Som un gran país i així ho han demostrat. I d'aquí el que tindrem d'un mes, el referèndum, si tot va bé. No us vull demanar el que heu de votar, ni sí ni no, però el que sí que us demano és que l'1 d'octubre aneu a votar. El que vosaltres creieu millor pel futur de Catalunya, però aneu a votar. Bàsicament per demostrar al món qui som, però també demostrar-nos a nosaltres mateixos què som. Un país que no es rendeix i que no es queda de braços creuats. Un país que ben orgullós puc dir que és Catalunya. I finalment, que no serà curt, els agraïments. Tinc tants gràcies i gràcies que donar a tanta gent i experiències que és probable que me'n deixi moltes coses. Primer de tot, ser formal i donar les gràcies a l'Ajuntament de Piera per tot el seu suport al Covillatge durant l'any i també el seu suport en organitzar l'acte de la Catalunya Central aquí, a la nostra estimada vila. Moltes gràcies. També agrair als pares de la meva pobilla, que ens han portat i tornat a moltes sortides, o també a Sergi Mata, que a part de fer de transport,
ha tingut bastanta paciència en algunes sortides amb nosaltres. Però sobretot, moltes gràcies al Josep i la Tere, per estar darrere cada moment, per fer les inscripcions, les confirmacions, per també fer-nos de xofers per una mica de pares. Però el que més estic agraït a ells dos és aquella tarda de dilluns, on per casualitat tornava de treballar aquelles hores, on gràcies a la sort o al destí van passar pel meu costat amb el cotxe i em van demanar de ser hereu. I un any després estic aquí. Només penso una cosa. Burro de mi, si hagués dit que no. Perquè m'hagués perdut una de les millors experiències de la meva vida i no hagués conegut tanta gent fantàstica com tinc i puc veure aquí davant meu. Per això, Josep, Tere, moltes gràcies per donar-me aquesta gran oportunitat i, sisplau, un fort aplaudiment per ells. En fi, gràcies per fer-me quedar de festa a l'improvisat a gaudir una estiuenca nit a una masia de Cubelles. Gràcies per passar junts una nit de Sant Joan. Gràcies per poder conèixer a gent fantàstica situada a partir de Manresa cap amunt. Orgullós de la meva família de Katzen i dels seus representants. Gràcies també per fer-me agradar Charango, roba estesa o Doctor Prats en una nit de somni a la platja de Malgrat de Mar. Agraït de quedar amb gent del viatge a la vida de cada dia. Gràcies a la gent que m'ha donat ànims, que quan després d'una festa tots anaven a dormir i jo, amb la meva maleta, agafava un tren a altes hores de la matinada per anar a treballar, tot sigui pel viatge. I, sobretot, també gràcies a tota la gent que ha cregut i ha apostat en mi, que m'ha ajudat i m'ha escoltat. Resumint, gràcies i moltes gràcies a moltes i moltes coses. Per acabar, dic que deixo una faixa i acabo una etapa on m'he portat grans experiències. Però, sobretot, cago en Dena, el que més valoro són unes amistats, uns amics, o més que amics, que m'emporto i que els cuidaré com si fossin un tresor. Moltes gràcies i bona festa major de Piera. Visca Piera, visca la noia, visca la Catalunya Central, visca el bon viatge i, sobretot, i ben fort, visca Catalunya... us feu més verdes i encara teniu la fulla poruga. Vinyes verdes vora el mar. Potser les nostres vinyes no miren al mar, com sí que ho feien les que Josep Maria de Sagarra va descriure a principis del segle XX. Però, en canvi, les pierenques sí que contemplen les muntanyes de Montserrat i, fins i tot, algunes tenen el privilegi de residir pels voltants dels afloraments argilosos, de tonalitats ocres anomenades les Flandes. Doncs, el meu viatge com a dama i, més tard, com a pubilla, va començar mentre veia com els pagesos de la zona duien a terme la verema. Avui, tots els que veniu d'arreu de Catalunya haureu pogut observar diversos tractors plens fins dalt de raïm i us preguntareu per què tan èmfasi en les vinyes. Crec que una planta podria expressar perfectament què és l'experiència del pubillatge. Molts podem relacionar aquesta experiència amb un arbre, però jo vull relacionar-ho amb un arbust que està al meu poble. A casa, des de fa uns anys hi tenim una vinya i he pogut veure de primera mà els canvis que he experimentat al llarg dels anys. Amb el pubillatge m'ha passat el mateix. Quan vaig entrar només podia presumir d'una arrel que pertanyia a Piera, ja que era on m'havien plantat. Però aquesta no hagués pogut créixer sense l'estima i el suport dels meus pares i la meva família en general. Per això, quan vaig decidir entrar en aquest món, ells em van ajudar a visitar els pobles, les viles, les ciutats i tot el que fes falta. Però quan anava de sortides, deixaven aquesta arrel els meus amics i la meva parella. També els vull donar les gràcies perquè des que no ens hem vist tot el que voldríem, sempre sereu allà. Avui, que poso punt i a part perquè ara em toca gaudir-la com a caducada, puc ensenyar-vos com ha crescut aquesta petita. Ara ja està lignificada i les arrels no s'han quedat només aquí, sinó que s'han expandit de manera axonomorfa per tota Catalunya.
Gràcies a totes aquestes arrels, noves, nodrides amb amor, estima i coneixences. Cada ben segur que no són poques. Gràcies Navarcles, Rasquera, Castellvell, Figueres, Cubelles, Sitges i un sense fi de pobles, per ajudar-me a trobar els nutrients essencials enmig de la terra àrida. Tot i que enmig d'aquest camí, un dels meus ajudants ens va deixar. Però tot i això, sabem que ens ajuda des de la Font dels Teix i els veïns dels judanencs i judanenques per les entrades compartides on sempre estaven davant el darrere. Vosaltres heu fet que la sabaneta sigui d'allò més rica i, en conseqüència, que la vinya sigui més maca i riallera i que els residus de la saba bruta no fossin gaire tòxics. Però molts nutrients aconseguits no s'hagués pogut desenvolupar sense l'aigua. Gràcies, Ajuntament, Josep i Teresa, per regar aquesta planta sempre que ho necessitava. Les branques de les quals disposa aquesta sou cadascú de vosaltres que ha compartit aquest camí amb mi. Per tant, tinc 10 branques. Gràcies, Raquel, Martí, Ainhoa, Jordi, Ares, Berta, Dina, Elvira i Miquel. Que espero que sempre quedin en el record i que amb el pas del temps no s'esquerdin ni caiguin o que algú me les talli. El fruit, el raïm, aquella fruita sucosa plena de dolçor, sou tots els aquí presents. Per tant, gràcies a autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, vilatans, vilatanes, familiars, oients i gent d'arreu. Feu-nos companyia sempre, vinyes verdes vora el mar. Visca la meva estimada vila de Piera. Visca la noia, que estem allà baix, però tenim comarca. I finalment, visca Catalunya. Bé, per reconèixer la vostra tasca, l'Ajuntament us vol fer entrega d'una placa commemorativa. Demanem, per tant, la presència a l'escenari de Neus Núñez, Jordi Madrid, Maite Guzmán, Josep Maria Roset, Josep Llopat i Sandra Bernat, que donaran les plaques. Interpretat per Julia Bueno, en Joan Casas i l'Aleix Colom. Aquest tema és propi del grup ballarenc Gaimut. Bueno, aquesta cançó que farem ara és del nostre grup, de l'Aleix i meu i més components que avui no hi poden ser. Ens diem Gaimut, aprofitem a fer una miqueta de promoció, fem reggae, rumba i som d'aquí Piera i almenys jo estic molt content de ser d'aquest poble.
I volíem portar alguna altra cançó, i em sembla de gent Rudis, potser Júlia, ho dic bé, això? Sí, pots parlar, som bona gent, segur. I al final hem decidit portar-vos alguna d'aquí del poble, perquè a Piera hi ha molts grups, hi ha molta gent que es belluga, igual que es belluga el teu viatge. En la festa major serà espectacular veure-ho, perquè veureu la gent del poble que es belluga, si voleu baixar per aquí. I bueno, esperem que us agradi, i aquesta cançó es diu El foc. Tracta potser una miqueta del que és la vostra filosofia, perquè sou molt joves i espero que en els anys aniran passant, passeu un tot d'experiències que us portaran a ser les persones que sereu, que segurament que sereu molt bona gent. I espero que d'aquí uns anys us retrobeu amb una foguera, us escalfeu les mans i pugueu riure del que heu fet avui i tot aquest estiu que haureu passat, que segurament serà genial, no? Bueno, espero que us agradi molt. Vale, un aplaudiment perquè m'he enrotllat un tot. Oye, no! Vinga, Júlia, Júlia!
que sigui ferm. I tornarem molt la lluna vella. Tornarem quan sigui por. Tornarem. Gràcies a tothom i bona festa major. I que duri molts anys tot això que esteu fent. Ara sí, ha arribat el moment. Ara és l'hora. De fet, ja anem tard. Sense més miraments, requerim la presència de la Teresa Baquer, delegada dels Amics del Covillatge de Piera, per llegir l'acte de proclamació. Pubilla i Areu de Piera 2016, Teresa Baquer, Josep Mata, Sergi Mata, Maria Victòria Galán i Raquel Casina, presidenta i vocals de l'Associació d'Amics del Pubillatge de Piera, Neus Núñez, regidor de la Joventut, i Josep Maria Rutxell, regidor de Cultura, han acordat, proclamat per total consens, de Meta de Piera 2017 a Martina Cornellà Navarro.
Mata Morillo. Sí que sí, ara ha arribat ja el moment de veritat, ara és l'hora, per fi escoltarem els segadors i claurem l'acte. Martí, encara no, baixa la mà. Ara toca escoltar les primeres paraules dels que ja són els nous representants de Piero. El micròfon us espera, nois. Doncs primer de tot m'agradaria donar les gràcies a tots aquells que m'han incitat a tornar a aquest món, ja que fa uns anys vaig ser colleta i de meta del meu poble. També vull donar les gràcies als meus pares i als meus tiets, al tiet Josep i la tieta Tere. Espero que aquest any visqui una gran experiència amb tots vosaltres i que vosaltres us ho passeu molt bé amb mi. I bueno, visca Piera, visca Catalunya. Bueno, us diré dues cosetes molt ràpides. Primer de tot, donar moltes gràcies al Miquel i a la Vila, sobretot, perquè després d'un any estic aquí, i bueno, m'han animat molt i m'han ajudat molt per estar aquí.
I res, i després doncs, espero, bueno, ara comença una etapa nova per mi, espero que aquest camí estigui ple d'experiències molt positives, espero passar-m'ho molt bé, fer moltes amistats, ja es coneixeré a vosaltres i res, doncs espero passar-m'ho molt bé. Visca Piera, visca Poviatge i visca Catalunya. Seré més breu que abans. Bueno, bàsicament, donar les gràcies a Josep, a la Tere, a l'Ajuntament per donar-me l'oportunitat de continuar en aquest món, perquè després de l'any de Dama he pogut conèixer molts llocs que no hagués conegut si no fos pel Pobillatge, molta gent que no hagués conegut si no fos pel Pobillatge. Els que em coneixen de prop saben que la meva vida ha fet un gir impressionant i bé, jo penso que aquest any servirà per arrodonir encara més, per encara conèixer més llocs, per encara enriquir més culturalment, per enriquir-me més culturalment a mi mateixa. Així que res, que ens continuem veient com hem fet fins ara i res més. Visca Piera, visca el Pobillatge i visca Catalunya. Raquel, no t'havies preguntat mai d'on venia allò de Tita Tere? Sí, de fet, va començar tot amb la dameta i pobilleta que tenim allà. L'única Tita Tere que podia dir de veritat. Doncs moltes gràcies per aquestes paraules. Segur que dono molt d'aquest any que teniu per endavant i és un tòpic, però aprofiteu-lo perquè passa volant. Tots ho sabeu. Dit això, encarem la part final de l'acte amb les paraules d'en Gil Vilarrassa i Mas, president del Foment de les Tradicions Catalanes, i de Josep Llopart i Gardela, alcalde de la vila de Piera. Bé, autoritats, companys del Foment de les Tradicions Catalanes, pierencs, pierenques, amics i amigues del Pobillatge, molt bona tarda, vespre a tothom. Abans de començar el meu parlament, crec que, com faig sempre, em toca fer uns agraïments. Agrair a tota aquesta família d'hereus i pobilles i dames, dametes, pobilletes, que avui s'acomiaden per la gran feina que han fet representant la vila de Piera arreu de Catalunya, i no només això, sinó en defensa de la cultura i les tradicions del nostre país. De veritat, sou uns dignes mereixedors de les faixes i bandes que heu lluït fins a dia d'avui. Els agraïments també crec que han de seguir agraint a l'Ajuntament per seguir apostant pel Pobillatge, perquè sempre dic que apostar pel Pobillatge és apostar pel futur dels nostres joves, és apostar pel futur dels nostres pobles i, en definitiva, també apostar pel futur del nostre país. I per acabar amb els agraïments, crec que no em podria descuidar agrair a la família Matavaquer per la gran feina que fan en defensa del Pobillatge de la vila de Piera. I és que fan la feina tan i tan ben feta que per això vam creure necessari que no només la fessin a nivell de Piera, sinó que també tinguessin una implicació directa amb l'entitat que ho gestiona a nivell de tot Catalunya, que és el Foment de les Tradicions Catalanes. Per tant, moltes i moltes gràcies per la gran feina que feu, no només en defensa del Pobillatge del vostre poble, sinó en defensa del Pobillatge de tot Catalunya. Moltes gràcies. També m'agradaria donar la benvinguda als nous que avui acaben de proclamar, alguna que no és tan nova també. Benvinguts a la família del Pobillatge i us animo a gaudir de totes les oportunitats que aquestes faixes i que aquestes bandes us brindaran, perquè sempre he pensat que el Pobillatge només passa un cop a la vida, però que l'essència del Pobillatge perdura per sempre. Per tant, aprofiteu al màxim i feu que aquesta essència us perduri per sempre. Venint cap aquí, estava pensant en què podria dir-vos, perquè darrerament doncs, he estat fent molts discursos i he arribat a la conclusió que més o menys acabo dient el mateix a tot arreu. I em venia al cap que ara jo, quan marxi d'aquest acte d'aquí, me'n vaig a Ripoll. A Ripoll vaig a un concert en defensa de la pau. Ara fa poc més de 15 dies, la ciutat de Barcelona, la nostra capital, va rebre un cop molt dur, on a la Rambla de Catalunya es van produir uns atemptats, on van deixar-hi la vida moltes persones. Van ser uns fets molt tràgics que van consternar a tota Catalunya i també van consternar el món sencer. Els que em coneixeu sabeu que jo sempre parlo de la joventut, perquè jo sempre he pensat que la joventut és l'actiu més important que té una societat. I precisament venia pensant en aquests dos conceptes, amb els fets tràgics de l'altre dia i amb la joventut. I em venia a la ment que precisament les persones
que van desencadenar tots aquests actes eren persones molt joves. Però això crec que no ens ha de fer perdre la confiança en els joves, la confiança en la joventut. I el pubillatge, jo sempre dic que és la definició de la joventut perfecta, perquè són joves compromesos, joves amb ideals, amb capacitat de lluita, amb capacitat de superació. I crec que els fets de l'altre dia no ens han de fer perdre la confiança en la joventut. De la mateixa manera que la joventut, que els fets de l'altre dia no ens han de fer perdre la confiança en la joventut, els fets de l'altre dia tampoc ens han de fer perdre la confiança en cap altre col·lectiu de la nostra societat. Catalunya ha estat sempre una terra d'acollida, de respecte, de diversitat, d'integració i de pau. I el pubillatge crec que defineix també a la perfecció tots aquests valors. El pubillatge respecta a tothom. En el pubillatge tothom hi té cabuda. El pubillatge és pau, també. I ho ha de seguir sent. El pubillatge, com us deia, hi té cabuda tothom. Perquè tothom, sigui qui sigui, té dret a formar part del pubillatge. Jo sempre dic que per ser català no s'han de tenir ni noms ni cognoms catalans ni s'ha d'haver nascut a Catalunya. Per ser català només s'ha de sentir. I gràcies a Déu hi ha molta i moltíssima gent que se sent catalana. Gent nascuda a Catalunya, gent nascuda fora de Catalunya, gent amb nom i cognoms catalans, però també molta gent amb noms i cognoms que no són catalans. I no només es senten catalans, sinó que estan disposats a defensar Catalunya, a defensar la nostra llengua, a defensar la nostra cultura i a defensar les nostres tradicions. I crec que això ens ha d'enorgullir molt com a entitat i també ens ha d'enorgullir molt com a país. Així que res més, que acabeu de passar una molt bona festa major, que acabeu de passar una molt bona diada d'avui, i res més, visca el pubillatge, visca Piera, visca la pau i visca Catalunya. Abans d'acabar però amb el meu parlament, també m'agradaria fer entrega, com portem fent a tots els actes de proclamació que anem, una entrega d'una revista i d'un DVD commemoratiu de l'última proclamació de l'Hereu i la Pubilla de Catalunya, que va ser a Porreig l'octubre passat. I doncs és una revista i un DVD que recull doncs tot el que va ser aquesta festa, que per nosaltres és la nostra festa major, i des d'aquí també aprofito per convidar-vos a participar d'aquesta nostra festa major de l'elecció de l'Hereu i la Pubilla de Catalunya 2017, que tindrà lloc a Santa Pau el 23 i 24 de setembre. Per tant, us animo a participar-hi tots i faig entrega doncs d'aquest petit detall a l'Ajuntament de Piera. Moltes gràcies. Bé, bon vespre, bona tarda. Em sembla que la Teresa té alguna cosa... Bueno, des de l'Ajuntament i dels amics de Pubillatges, volem donar un petit detall a la Raquel... Els nostres presentadors, que crec que avui ho han fet molt bé... I a més ens van representar a la Catalunya Central com a Pubilla i Federí de la Catalunya Central. Un fort aplaudiment per ells. De les estacions catalanes, amics i amigues del pubillatge, pirencs i pirenques, molt bé, molt bon vespre, molt bona tarda a tots. Ens retrobem un any més per celebrar la festa del pubillatge. Però això no seria possible sense l'esforç i la perseverància de tota la família pirenca que formeu part del pubillatge. Que fa any, que any rere any, aquest poble pugui anar arreu del nostre país amb el cap ben alt. Moltes gràcies a tots i totes que ho feu possible. I sobretot, un fort agraïment i molt especial a Josep, la Teresa i la Vicky, que sempre, sempre fan possible retrobar-nos amb tots vosaltres i encoratjar-los i animar-los a seguir cuidant i mimant la cultura i les tradicions catalanes com sempre hem fet. Les tradicions són un element cultural i proporcionen a les persones un sentiment de pertinença envers un territori. Un país, una llengua,
i, sobretot, una cultura determinada. A Catalunya, la figura de la pubilla i l'hereu forma part d'aquesta tradició, que identifiquen els valors d'un poble i d'una comunitat en relació a una manera de ser. Per això, voldria agrair a les pubilles i als sortints la feina feta durant tot aquest any anant de poble en poble per tots els racons de Catalunya i felicitar, sobretot els entrants, per formar part d'aquesta gran família del pubillatge i animar-los a portar les nostres tradicions allà on van. A Catalunya estem vivint el present, construïm un futur, però sense oblidar el nostre passat. I qui millor que la vostra joventut per esmentar els valors tradicionals i populars de la nostra cultura. I alhora, afrontar un present i un futur que ara, més que mai, presenta uns reptes insospitants. La joventut de la qual ens sentim orgullosos per la seva empenta, dedicació i compromís. Ganes de reconeixement, estimació a la nostra terra i al nostre país. Moltes gràcies per fer-ho possible a tots vosaltres. Visca Piera, visca Pubillatge i visca Catalunya. I ara, també en nom del foment de les tradicions catalanes, com venim fent des que hem entrat la nova Junta, volem fer l'entrega d'un diploma als representants que avui s'acomiaden en agraïment i en reconeixement a la seva tasca en defensa de la cultura, de les tradicions i en representació del seu poble arreu de Catalunya. I també entrega en els que avui s'acaben de proclamar d'una petita carta de benvinguda al món del pubillatge. Moltes gràcies. Fins aquí l'acte d'avui. Abans que res, volíem donar les gràcies a aquells establiments que han ajudat a tot fer-ho possible. Assegurances Mafre. La Bacallaneria. Cal Biel. Forn de Pa, Forn de Mora, Piera, Tradició Fornera, 1884. El Planeta de les Xutxes. Enric, Pesca Salada i Congelats. Floristeria d'Encís. Floristeria Flor de Neu. Hostal de Cantino. Ajuntament de Piera. Tintoreria Vigues. Xarcuteria Artesana, Ortiz Pallès, S.L. I Supermercat Esclat. I també a tots vosaltres, moltes gràcies per venir. Esperem que aquesta ballada hagi servit per reafirmar aquest sentiment de tradició i de país i, com deia el mestre Foix, que ens segueixi exaltant el nou i enamorant el vell. Posem-nos tots en veu per cantar l'himne a la nostra terra, els Segadors. I fins l'any vinent.
l'escenari per fer-nos una foto de família. Gràcies. Oh, why are you taking a photo?